Bona nit. Fa dos anys, la CECOT va impulsar el programa Reempresa, un projecte que busca donar continuïtat a negocis a punt de tancar. En aquest temps s'han salvat més de 150 empreses i també centenars de llocs de treball. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Escodi ha presentat un estudi sobre l'evolució del sector del petit comerç. Uns 130 professionals han seguit l'explicació d'experts en un debat sobre el futur del comerç davant dels canvis en el consum. La mostra del coneixement ofereix 130 activitats als centres de secundària per al curs 2013-2014. El catàleg s'incrementa i s'inclouen novetats en els àmbits tecnològic, científic i social. El Samsung Festival ha programat del 19 al 21 de setembre 10 concerts a les sales Coma Nou i Factoria. L'associació Amics d'en Ferran organitza aquest certamen per finançar un projecte d'alfabetització al Senegal. La temporada de natació ja ha arrencat pel Club en Natació Terrassa amb la disputa de diferents proves aquàtiques. Als esports veurem quins són els objectius de la primera plantilla, a més de conèixer de més a prop el programa de l'esport escolar del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, un programa que no se salva de les retallades. El servei Reempresa ha ajudat a mantenir molts negocis. El projecte impulsat per l'ACECOT vol donar continuïtat a empreses en perill de desaparèixer. Aquest ha estat el cas de l'Antoni Fornés i de la companyia Ibor. L'Antoni Fornés és un empresari de Cerdanyola que es dedicava a la distribució de premsa diària a tot el Vallès. La disminució de l'activitat i la voluntat de reorientar el negoci el van dur a trucar a la porta del servei de Reempresa de l'ACECOT. Buscava una empresa del mateix municipi que es traspassés per jubilació dels propietaris. Va establir contacte amb Ibor, dedicada amb la fabricació de llevetaps i elements relacionats amb el vi. De seguida es va entendre amb el matrimoni que en tenia la propietat i des del juny combina aquesta activitat amb la distribució de diaris a la comarca. Jo vinc del món de la producció industrial. Val? Nosaltres fabricàvem fornitura i tenia una empresa gran. I llavors volia alguna cosa que tingués una part productiva petita, una part de disseny, i que exportés, no? I sobretot que no haguessin socis, no? Que el soci fos, o, com en aquest cas, una persona gran, i que el motiu de cessió fos la jubilació. No? Ibor té patentat el Puigpul, un model de llevetaps únic que assegura l'extracció del tap de suro sense que es trenqui, gràcies a la seva acció completament vertical. L'ensamblatge de les peces es fa al taller d'Antoni Fornés i d'aquí es distribueix als seus clients d'arreu del món, bàsicament bodegues i grups de restauració. Ara aquest empresari està treballant en la millora del producte. El servei de Reempresa el va crear l'ACECOT per donar continuïtat a negocis viables condemnats a desaparèixer per jubilació dels seus propietaris o per la impossibilitat d'afrontar grans inversions. La patronal busca emprenedors interessats en desenvolupar una activitat empresarial sense haver de començar de zero i buscar clients nous. Hi ha moltes persones en l'atur que veuen en Reempresa una oportunitat de tornar a estar actius i de guanyar-se la vida d'una manera diferent. I aquestes persones són aquestes que, a més, no solament analitzen l'empresa que estan doncs, intentant comprar per al que és avui, sinó que la compraran si, a més, i li veuen nou recorregut. Des que es va posar en marxa el servei de Reempresa, s'han traspassat amb èxit 150 empreses, la majoria restaurants, però també tallers industrials. Canviem ara de tema. Els expliquem que el govern català pagarà el seu deute amb els ajuntaments abans de finals d'any. Així ho ha assegurat avui la vicepresidenta Joana Ortega. Ho ha fet en el decurs del ple del Consell de Governs Locals celebrat a Barcelona. A la reunió també ha assistit l'alcalde de Terrassa, un Jordi Ballart, que s'ha mostrat satisfet però prudent davant d'aquest anunci. Recordem que el deute de la Generalitat amb les administracions locals és de 600 milions d'euros. A Terrassa, el deute amb l'Ajuntament és de 23 milions i mig. Joana Ortega també ha explicat que aquest mes de setembre la Generalitat pagarà un avançament de 619 ajuntaments. Aquesta és la meva prioritat. La prioritat que exposo públicament davant dels alcaldes de Catalunya. Eixugar, abans no acabi l'any, el deute de 600 milions d'euros que el govern de la Generalitat té amb els ajuntaments catalans. I aquest és el nostre compromís, un compromís que ja s'ha començat a posar en marxa i que més que una promesa és un fet.
Més coses. Quin és el futur del petit comerç? Una pregunta que l'Escodi ha intentat respondre. L'Escola de Comerç i Distribució a Terrassa ha presentat un estudi sobre l'evolució del sector. Aquest dimarts han presentat els resultats en forma de llibre electrònic. Noves idees per al sector del petit comerç. L'Escola de Comerç i Distribució, l'Escodi, ha presentat aquest dimarts un estudi sobre l'evolució del sector del retail o del petit comerç i les principals tendències per als pròxims 2 anys. Uns 130 professionals han seguit l'explicació de reconeguts experts que han recollit en un llibre electrònic diversos estudis sobre els punts clau que orienten cap on es dirigeix el sector. A més de l'ús per part del sector comercial de les populars xarxes socials, un dels aspectes que ha despertat més interès entre els assistents, la formació i la implicació del personal esdevé un factor determinant per al futur dels negocis. Lo que hemos pretendido con este e-book es dar a conocer cómo está afectando a este sector ese cambio de hábitos del cliente y empezar a, pues, a facilitarles ideas de cómo adaptarse a esos cambios desde, pues, el uso de la tecnología, pasando por empezar a subrayar mucho más la importancia que tienen las personas en este sector, cada vez más importante, donde es más importante cómo vendes las cosas que no lo que vendes. Arteaga és un dels professors de l'Escodi i assessor d'empreses especialitzat en gestió i lideratge. El curs s'ha tractat des del model comercial al mercandatge, passant pel valor dels assessors i les noves tecnologies, fins a la gestió dels indicadors i les últimes tendències. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa impulsa un cop més la mostra del coneixement. En aquesta edició s'han programat un total de 130 activitats, tot un seguit de xerrades, de mostres o bé de visites adreçades als estudiants de secundària. Difondre el coneixement com a eina per millorar la igualtat de condicions de tota la ciutadania. Aquest és l'objectiu de la 9a Mostra del Coneixement que posa en marxa l'Ajuntament de Terrassa a través del Servei Municipal d'Universitat i Societat del Coneixement. Al llarg del curs 2013-2014 es proposen 130 activitats adreçades als centres de secundària de la ciutat, una desena més que en l'anterior edició. Aquest increment ha estat possible gràcies a les sinergies generades entre universitats, entitats i departaments municipals. El catàleg inclou 14 novetats en els àmbits tecnològic, científic i social, així com en el cicle de conferències de la Fundació Olof Palme i en les accions d'assessorament per acostar la universitat als joves. El programa inclou conferències, debats, projecció de curtmetratges, observacions astronòmiques, concerts, visites guiades i jornades de portes obertes a diferents centres universitaris. Per participar-hi, els instituts han de tramitar les sol·licituds al llarg del curs escolar a través de la seu electrònica de l'Ajuntament de Terrassa. I l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa acull aquests dies un curs sobre autisme, una malaltia crònica que afecta 2 de cada 100 infants. La iniciativa s'adreça a professionals que treballen amb persones afectades per aquest trastorn. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa acull fins divendres la 5a edició d'un curs de formació, acreditació clínica i investigació sobre el trastorn de l'espectre autista. La direcció va a càrrec de la doctora Maya Herbàs i s'adreça a equips professionals que treballen amb persones afectades per aquest trastorn crònic. El autismo es algo en que realmente existen tratamientos, a ver, que yo creo que en gran parte los equipos de atención precoz y de salud mental lo están aplicando, pero que los niños cambian con la aplicación de tratamientos y mejoran mucho. De fet, la formació dels equips tècnics i el treball conjunt ha permès que en els darrers 7 anys s'hagi pogut avançar en la detecció precoç de la malaltia, un fet fonamental per al diagnòstic i el tractament dels símptomes. Entonces, nuestro objetivo realmente es formar el máximo a los equipos clínicos que trabajan también con estos niños, no solo a los equipos de investigación, para que todos hablemos de la misma manera, observemos también los síntomas y que homogeneicemos la manera en que hacemos los diagnósticos. La formació que s'imparteix aquests dies a Mútua se centra en el programa observacional de diagnòstic de l'autisme, conegut com a ADOS. Es un instrumento que a través del juego
lo que hacemos es valorar la existencia de síntomas dentro del espectro autista para niños que ya tienen una validez a partir del año. Es decir, que a partir del año ese tipo de instrumentos nos ayuda a realizar un diagnóstico dentro del espectro autista. Terrassa és un dels 7 territoris catalans que aquest any han posat en marxa una prova pilot impulsada per la Generalitat en el marc d'un pla d'atenció integral a les persones amb trastorn de l'espectre autista i a les seves famílies. Y aquests dies se celebra el Encuentro Nacional de Rescate en Accidentes de Tráfico, una cita que compta amb la participació dels bombers de Terrassa. Aquest pot semblar un accident real. Es tracta, però, d'una de les proves del certamen. Aquest any es celebra el circuit de Montmeló i l'objectiu és treure la víctima del vehicle en el menor temps possible. El concurs serveix per avaluar la capacitat dels equips participants, però també per posar en contacte bombers d'arreu de l'Estat. De Catalunya, a més dels bombers de Terrassa, també hi participen els de Lleida i els de Granollers. Per l'equip de Terrassa, aquesta és la quarta vegada que participen al concurs. Tens que entrar-li, tens que anar a atacar-li perquè pugui entrar al sanitari i abordar-la, no?, ràpidament. Aquells 5 primers minuts abans de decidir el pla, veure si n'hi ha tantes coses a veure que, la veritat, almenys jo com a comandament i tots els meus companys anem com bojos, no? Però, bueno, al final acaba sortint bé i és xulo. Els expliquem ara que el 21 de setembre es commemora el Dia Internacional de la Pau, una jornada que la comunitat Bahai de Terrassa ha celebrat aquest dimarts. L'acte ha reunit les principals confessions religioses de la nostra ciutat. Ja fa 6 anys que la comunitat Bahai de Terrassa commemora el Dia Internacional de la Pau el 21 de setembre amb un acte que reuneix les principals confessions religioses de la ciutat. Han estat presents aquest dimarts a la seu de la comunitat, al carrer de l'Hoquei, representants de l'Església Catòlica, l'Església Evangèlica Baptista Betel, la comunitat musulmana i també de Brahma Kumaris. També és habitual la participació de representants polítics de l'Ajuntament i de la societat civil, així com l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Y tiene el sentido de unir a todas las tradiciones religiosas que hay en Terrassa para que hagan oraciones para conseguir la paz. Teniendo en cuenta que la paz no solamente se consigue con tratados políticos, sino que también se consigue a través de la paz en el corazón y de la comprensión. Els últims esdeveniments a Síria i la tensió que es viu al Pròxim Orient no conviden precisament a l'optimisme. Tot i així, des de la comunitat Bahai consideren que cada vegada hi ha més entesa entre cultures i religions. Los últimos acontecimientos mundiales están mostrando que realmente incluso los políticos están haciendo un gran esfuerzo para dialogar y para dejar la guerra como el último eslabón para conseguir la paz, ¿no? Entonces siempre nosotros consideramos los bahais que la paz no solamente es posible, sino que es inevitable. La comunitat Bahai compta amb un centenar de fidels a Terrassa. Durant l'any organitzen diverses activitats obertes a la ciutat, com oracions, classes d'educació moral per als nens i els adolescents i grups d'estudi setmanal per estudiar la paraula sagrada. I parlem ara del Samsam Festival. Aquest any, la cita musical serà els propers dies 19, 20 i 21 de setembre. Un total de 10 concerts solidaris que es repartiran en 2 escenaris de Terrassa, el Coma Nou Bar i la Sala Factoria. Torna el Samsam Festival. La cita musical més solidària s'ha programat pels propers dies 19, 20 i 21 de setembre. 10 concerts repartits en 2 sales. L'associació Amics d'en Ferran organitza aquest certamen des de fa 8 anys per finançar el projecte d'alfabetització que es desenvolupa a l'escola Calassans, situada al barri de Sant Sam, a la ciutat de Dakar, al Senegal. I aquesta escola el que fa és escolaritzar els alumnes que no pot escolaritzar l'escola pública. I parlem de nanos entre 8 i 12 anys. Tenim molt clar que el que fem és una gota dins d'un mar de necessitats, però la sort que tenim, la sort de dir, tot el que recaptem està el Ferran que ho gestiona i és la persona que tenim plena confiança en tot el que va realitzant. No? Dijous, al Coma Nou, actuaran Jonàs Jericó, l'Skin Sail, Anna i Alicia i un tal Pere. Podríem dir que és la nit dels duets, no? Perquè hi actuen 4 propostes musicals, totes de la ciutat, i totes són en format de duet. Divendres i dissabte els concerts són al Factoria. Divendres serà la nit dura, serà la nit del punk, perquè hi haurà grups com Heroïnes, Encefàlica FM i Hòstia Puta. I per últim, el dissabte,
tres formacions més, un altre cop de Terrassa, que són Pa de Ral, Altercat i Cayo Malayo. Les actuacions són a les 10 de la nit. Tots els grups intervenen de forma desinteressada i les sales han cedit els seus espais. Així, la recaptació de la venda d'entrades, que s'ha fixat a 5 euros per jornada, es destinarà íntegrament al projecte. El grup solidari difon la tasca de l'escolapi i professor de l'escola Joan 23, Ferran Sans, que el 1990 va marxar al país africà. Des de llavors s'han escolaritzat més de 800 nens. I com cada dia, temps ara per obrir la informació esportiva. Tot un seguit de notícies que, com és habitual, ens porta el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Avui em sembla que un repàs a... Avui aigua. Avui aigua. M'està parlant allò de la setmana una miqueta de disciplines esportives d'equips, normalment del que és l'inici de la temporada o de futbol. Ahir parlàvem de bàsquet, avui toca parlar de natació, perquè d'aquí a poc ja començarem a veure competicions en piscina coberta. El que està clar és que el primer equip de natació del Club Natació Terrassa comença amb les piles ben carregades i amb moltes cares noves. La plantilla es rejuveneix, però amb l'objectiu de mantenir-se en l'elit de la natació. Tot i la joventut de molts dels seus integrants, Carla Campo i Albert Puig tornaran a ser els referents de l'equip. Rejuveniment i, sobretot, moltíssima il·lusió. El primer equip de natació del Club Natació Terrassa ja ha engegat la temporada amb l'objectiu de plasmar el treball dels últims anys al club. Fins a 9 cares noves, 6 noies i 3 nois que han competit en edat infantil i júnior s'incorporen a la plantilla per cobrir les baixes de Judit García, Marta Morales i Jordi Montoya. Paula López, Irene García, Júlia Perucho, Judit Duarte, Paula Menchaca, Sílvia Martínez, Enric Cristóbal, David Benítez i Pau García volen ajudar l'equip a mantenir-se en l'elit de la natació espanyola. Com a club ens plantegem la Copa d'Espanya com a objectiu d'intentar mantenir la categoria. Amb nois estem a Divisió d'Honor, intentar seguir, i amb les noies intentar accedir a la Divisió d'Honor. I aquest és un any on donarem oportunitat a molta gent jove de la base. Tenim nedadors que han competit molt bé al final de temporada, tant a nivell infantil com júnior, i ara és el moment de que a poc vagin adaptant els càrregues de treball que fem amb l'absolut i que puguin competir amb ells. Però està clar que dins l'equip hi ha dos referents que són miralls per als que pugen. Un any més, Carla Campo i Albert Puig estan cridats a buscar marques tant en els campionats d'Espanya com en els d'Europa. Per l'agarenc serà un any molt exigent, més enllà de buscar batre el rècord d'Espanya en els 200 metres estils. Cada any vaig baixar en dècimes, aviam si aquest any em poso una miqueta més que l'any passat i puguem baixar més dècimes que aquest any. Un cop això ja, preparar a l'Open per fer la mínima pel Campionat d'Europa. Jo crec que l'Albert ha de tenir aquesta capacitat de ser ambiciós, i no només el rècord d'Espanya en el 200 estils, sinó que optar el de 4 estils, el de 2 lliures... Jo crec que té moltes opcions si és capaç de fer aquest pas endavant, de dir, va, comencem des d'ara mateix, des del mes de setembre, amb un objectiu clar, que és el juliol, final de juliol, de poder competir l'europeu en moltes proves. Mentre no arribi la primera gran cita, el Campionat d'Espanya en piscina de 25 metres, que tindrà lloc a finals de novembre a Castelló, el Circuit Català de Trofeus servirà de banc de proves per a aquest jove, però esperançat equip. Doncs molts d'aquests nedadors ja van començar a competir aquest passat cap de setmana. Entre dissabte i diumenge es van disputar diferents proves, tant de natació com de triatló, a diferents punts de Catalunya. Els resultats aconseguits pel natació van ser força positius. Cap de setmana intens per als nedadors i triatletes del Club Natació Terrassa que han participat en alguna de les nombroses proves que s'han disputat per Catalunya. Sens dubte, una de les més prestigioses era la travessia de l'Estany de Banyoles, que aquest diumenge arribava a la 70a edició i que va fregar el rècord d'inscrits amb 2.336 participants. En categoria masculina absoluta, Albert Puig va assolir una meritòria 7a posició, amb un temps de 25 minuts i 10 segons sobre una distància de més de 2 quilòmetres. En categoria júnior, Jordi Romero va ser desè, mentre que Irene García de Dios va acabar 14a. En categoria infantil femenina destaca la segona posició aconseguida per Paula López. La terrassenca va aturar el crono en 29 minuts i 19 segons, temps que la va situar en el 23è lloc de la general femenina. En infantil masculina, Gabriel Gómez va finalitzar 7è. Finalment, cal subratllar la 9a posició d'Helena Núñez en la prova de menors femenina disputada sobre 1.000 metres. Una altra prova consolidada dins el calendari català era la tercera edició del Sailfish
Half Triatló de Berga, que constava d'1,9 quilòmetres de natació pel pantà de la Baells, 90 més de ciclisme i 21 finals de curs a peu. La millor classificació per al Club Natació Terrassa Cicles Morenito va ser el 42è lloc de Martí Bigordà. L'última competició en participació del Club Natació Terrassa va ser l'Open Challenge Triatlón de Tossa de Mar, que es va celebrar en modalitat olímpica, 1.500 metres de natació, 40 quilòmetres de ciclisme i 10 de curs a peu. Lluís Vila va aconseguir la quarta plaça, mentre que en categoria femenina, Tabita Caballero va finalitzar setena. Els èxits de molts d'aquests esportistes passen també per la seva iniciació en l'esport escolar. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ha presentat les activitats per a aquest nou curs, un programa que un cop més pateix les retallades de les subvencions. L'objectiu, però, mantenir la qualitat del servei. Un curs més, el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ha d'ajustar el pressupost a la realitat econòmica del país. És entre un 15 i un 20% inferior respecte al de fa dos anys, ja que les subvencions de les administracions han baixat al voltant del 35% respecte a l'any anterior. Durant la presentació de les activitats per al curs 2013-2014, els responsables del Consell escenifiquen un panorama difícil, més si es té en compte la nova problemàtica derivada de les inspeccions de la Seguretat Social si s'acaba aplicant la nova normativa, ja que podria afectar la qualitat del servei. Esperem que la qualitat no es vegi, que sigui almenys la mateixa que hem tingut fins ara. Sí que és veritat que a partir d'un cert número d'hores de dedicació, pues, que els clubs o les entitats esportives tindran que tindre una altra regulació, però nosaltres considerem que una persona d'un AMPA o d'una escola o d'un club que dediqui 3 o 4 hores té que tindre una regulació, però el seu sistema contributiu crec que no té que ser un motiu de gravamen perquè un club, una escola o una associació de veïns no pugui practicar un esport en l'entorn de la ciutat. El programa d'activitats del Consell, que porta com a eslògan Estima l'esport, estima't a tu, arrenca aquesta setmana amb els cursos de formació d'atletisme i arbitratge. No serà, però, fins al 19 d'octubre, quan es disputi la primera jornada d'esports d'equip en diferents emplaçaments de la ciutat. Fins al 3 del mes vinent hi ha temps per fer les inscripcions. El Consell oferta aquest curs 25 modalitats esportives, tant individual com per equips, incloent el programa de promoció i d'inclusió esportiva que tan bona resposta està tenint. Una de les novetats d'aquest curs serà el cross escolar de Rellinars, que s'afegeix a la lliga d'altres municipis com els de Terrassa, Sant Cugat, Rubí i Castellbisbal. Doncs bé, d'aquí ja a poc comença aquest esport escolar. Òscar, amb els jocs esportius, que de fet el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa és un dels consells més actius, després del barcelonès, en la qual cosa tots els nois i noies que podran començar a disfrutar del seu esport a l'escola, i no sé si més endavant ho podrem dir-ho, que siguin ja en l'elit o més competitius. Veurem la importància que té l'esport escolar i la seva introducció als joves. Sí, sí, sí. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem aquí demà al plató de Canal Terrassa Vallès. Molt bé, que vagi bé. Adéu. Terrassa continua treballant en el llibre blanc de la cultura. El document marcarà les línies que seguirà la política cultural a la ciutat. Aquest dimarts s'ha començat la segona fase d'aquest projecte i ho ha fet amb una primera sessió a la biblioteca del districte 3. Allà s'ha reunit el grup de treball sobre la governança. Avui, un altre grup ha treballat sobre l'eix estratègic de la cohesió social i demà ho farà el grup dedicat a la capitalitat i la projecció. Els altres dos eixos són innovació i creativitat i la connectivitat, que es faran la setmana vinent. El passat mes d'abril, amb el Congrés de Cultura, va tancar-se la primera fase del llibre blanc. Ara, la segona fase arrenca amb la primera sessió dels grups de treball. I Rubí ha presentat avui la seva temporada de teatre, una programació que inclou fins a una vintena d'espectacles. El primer es podrà veure el proper 5 d'octubre de la mà de l'humorista Berto Romero. L'humorista Berto Romero obrirà el diumenge 5 d'octubre la temporada de teatre Rubí, que ofereix fins a 20 espectacles. Els responsables municipals i de la direcció de la sala, l'espai que acollirà la majoria de les representacions, destaquen que, tot i que un cop més hi ha restriccions pressupostàries, no es perd ni quantitat ni qualitat. Hem intentat programar tots els dies, tots els caps de setmana, però també, com us deia, hem intentat mantenir una qualitat important,
companyies i espectacles que pensem que són d'èxit i són d'interès, i alhora també amb una programació que el que pretén és que sigui adequada a totes les edats i a tots els públics possibles. També passaran per Rubí el cantant de boleros Moncho, Smiley, una de les obres de més èxit l'any passat a Barcelona, i el minimalisme d'Afterplay. Les companyies locals commemoraran el centenari d'Espriu i es celebrarà els 90 anys de l'Esbart d'en Saire. Per Nadal, Dickens i Carmina Burana seran els protagonistes, així com un concert de valsos i polques. Es mantenen els cicles de música clàssica i de música popular amb una important presència d'artistes rubinencs. L'activitat cultural a Rubí també es concentra a la Biblioteca Municipal, que com cada any ofereix activitats, exposicions i clubs de lectura. La novetat és un servei de voluntariat perquè usuaris de la biblioteca portin llibres a persones que tenen problemes de mobilitat. Posarà en marxa bàsicament quan tinguem prou gent, però la veritat és que és molt divertit perquè s'estan apuntant més voluntaris que gent que demanaria servei. Per tant, per això Casals d'Avis, que jo sé que segur que els anirà molt bé. I ja dic, és que això depèn més de la gent que de nosaltres, perquè nosaltres tenim ganes de començar ja. D'altra banda, el Museu de Rubí s'ha integrat recentment a la xarxa del Consell Internacional dels Museus. I aquest divendres arriba la nit de shopping a Terrassa. Un cop més, els comerços estaran oberts fins a la mitjanit. A més, es podrà gaudir d'ofertes i descomptes especials a diferents establiments. Per anar fent boca i animar la participació, s'ha fet una cançó i un videoclip. El tema del grup Els Folls vol animar a participar de la festa i a sortir al carrer. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. Vine a la festa, ofega les teves penes, digue'ls i adéu. Estira les cames pel vell mig de la ciutat. Aprendre la fresca, no et quedis pas en el sofà. Vinga, Terrassa, fota't un bon gin tònic i un tranquil batut. Vine a la festa, t'han posat catifa vermella com a Hollywood. La casa per la finestra, surt a passejar. La casa per la finestra, surt a disfrutar.